vaig vindre així que van fer un altre concurs de la comunitat. Entonces coneixia al carnisser, que no me recordo com ho dia, el sogre d'aquell senyor d'allà, i així Miguel Silvestre, i així el dentista, un tenient. Entonces així ens enjuntaven Maxi Baello, que era una institució de coloms de Benidorm, però ell volava els coloms de l'Alfàs del Pi. I jo he sigut 30 o 35 anys àrbit. Vaig arbitrar el concurs de Xàbia i després a l'any següent, als 2 anys, vaig arbitrar també el nacional de l'Alfàs del Pi. I sempre he anat en el món del colom. Ara són més fanàtics. Tots volen guanyar. Tots volen guanyar. El més competitiu. Volen 100 coloms que antes volaven. Jo he conegut el nacional d'Oliva, que va guanyar el xurro de Maxi Baello, que volaven 45 coloms. La zona d'Alacant, jo i un amic meu, que els dos érem àrbits, que era Juan Saragosí d'Altea. El conec personalment. Ell érem com a germans. Quan tu veges a Juan, digues, tu has estat molt en Manolet? Li ho diré. Anaven, a cada setmana, anaven 4 dies a arbitrar. I treballaven, I jo estava pel matí en el sortidor i per l'esperar el colom. Han anat d'estar Dolores, quan Dolores va tocar la loteria, que feien eixos milions, entonces anaven. Porta en Glòria Estiga, que era un de Sueca, Juan Saragosillo, i a l'Altet, també. Allò hem corregut i Altea, i l'Alfàs del Pi, quan havia una competició molt forta, que era 1.000.000 de pessetes. Des 9 anys que tinc colom, tinc llicència des 9 anys. I vaig parar mentre me'n vaig anar a la Mircoll. I va tornar allà els coloms i estic en l'actualitat. No tan fort com antes, que em gastava molts diners, però que jo he tingut ara més tranquil·litat. Jo tenia un colom que el vaig comprar en Benidolets, que en 2 concursos, en aquell entonces vaig guanyar 750.000 pessetes. Que li dien, tenia un amic de l'Alte que li deia al meu fill, Manolet, sin nombre i sin precio. Li dia sin nombre. I així successivament n'ha tingut molts. Mos fèiem allí, anàvem a l'Altet, fèiem la solta, mos quedaven a sopar i així a la 1 i 1 i mitja del matí de l'Altet, ell que es quedava al Altea, jo me n'anava al Verger i al dia següent a treballar. Jo no he perdut ningún día de treball y ningún día de arbitrar tampoco. Pues es bastante diferente aquí, es muy diferente, sobre todo por el territorio, por cómo son las islas, las montañas, los barrancos, es muy diferente aquí, pero bueno, la disfrutamos igual. El entrenamiento intentamos que sea lo más parecido aquí, pero al final siempre, por lo que te comento de los barrancos y demás, al final siempre acaba siendo distinto. No tiene nada que ver la colombicultura de allá con la de aquí. Sobre todo la afición que hay aquí, la unión que hay aquí, que en Canarias, pues bueno, por desgracia últimamente no es la más adecuada, pero bueno, me encanta la gente aquí, son todos súper hospitalarios, todos ayudan, o sea, me encanta. Actualmente creo que estamos rozando las 300 licencias, si no me equivoco. Son pocas, en su día llegamos a tener 1000, pero bueno, nunca es tarde, ¿no? Para poder volver a lo que éramos, ¿no? No, ahora mismo en Canarias eso está totalmente obsoleto. La antigua junta directiva sí que lo hacía, pero ahora hoy en día hace 7 años que cambió y ahora mismo no se hacen proyectos de eso con los niños. Pues todo, no solo el sitio en sí, el llano, porque como te digo, ahí en Canarias no es llano, es totalmente distinto, pero es todo, el clima, la gente, el tipo de competición que se da aquí, es increíble, increíble. Buenas tardes a todos.
todos, somos el equipo arbitral. La paloma que vamos a hacer hoy es una paloma azul de la E621560, la serpeta. La serpeta també, vale, que sí que ofrendas segur, guay, perfecto. Vale, compañeros, ir poniendo ya todo el mundo en los sitios, ¿vale? Hay que quitar la violeta, que diu que ve, diu que n'hi ha molt de bé, que és per coordinar. Buenas tardes a todos, somos el equipo arbitral. Vayan soltando los palomos y haremos la prueba. Palomos al aire, por favor. Aquí van todos ya, ¿eh? Sí, sí, sí. Ahí se suelta la paloma, esperaremos un minuto. Vale, caballeros, ya hace el minuto la paloma, paloma válida, paloma válida. 19:30 se suelta la paloma, 19:35 comenzarán a puntuar, de no pasar nada, la prueba terminará 21:35. Repito, paloma válida. Claro, los palomas están por aquí. Están por aquí, sí, se han parado. Estàs bé, darrere el ruïó, sempre darrere el ruïó. Tu saps els casos que... No, és que si no, si dius-ho a la gent, cada vegada més proper. I a última hora mos clavem tots els valls del Gifre. Això és de veure. No res, que és una coloma ja veterana, que cada vegada que ells té ganes de treballar i el 80% de les vegades sol trobar l'èxit. Sí, l'any passat va estar en la comunitat de Monòvar i enguany ha sigut seleccionat per a la comunitat de Llanera. No res, simplement que som una penya que ens diguem l'Azúcar Moreno,
que mos agrada portar colomes per a divertir a la gent i en este cas pues, és una pena que els aficionats no puguen veure, però veus l'alegria dels participants que sí que la tenen en coloma, així que molt contents per l'actuació d'avui. Paloma está en el suelo. Está entrando, la paloma baja abajo, está entrando la paloma. ¿Tienes puerta aquí? No, están todos ahí. Ah, vale. Vale, Pues estem fent bocadillos per a recaudar diners per a fer una festa que este any fem els 50 anys que es va fundar l'associació. Pues la festa seria un sopar de germanor, invitaríem a les presidentes dels altres pobles del voltant i tindríem pues, ball, hem fet també un llibret commemoratiu de lo que és el 50 aniversari de la festa i després pues, un detall per a cada sòcia del poble. Vinguem a ser unes 190 sòcies en este poble de 1.000 habitants, que està molt bé. Ui, que ha sigut un plaer l'estar així amb vosaltres, perquè ens ho vam passar de lo més bé i esperem a veure si d'ací 2 anys ve també el nacional, perquè ja ens apuntem a d'ella. Vale, gracias Miguel, vale. Aquí para que la sepa dónde voy aquí parado, La ciutat d'avui ha sigut bona, és millor per els 2 colors que n'hi ha allà baix, però que una coloma quan vola més d'un quart d'hora o fa 2 o 3 parades, el que té sort és el que ho endevina i ja està. Però per mi m'ha paregut una excel·lent coloma, l'únic que passa que ara s'ha amagat ahir i n'hi ha 2 coloms i els amos estaran supercontents i els altres pues, malhumorats. Bueno, la ciutat d'avui, pues, la coloma ha corregut tot el poble, ha fet 2 o 3 parades per tot el poble i ha vingut així baix del poble, ha agarrat un arbre molt gran i baixant, s'ha col·locat baix d'uns trastos que n'hi ha i els 2 colors que n'hi ha seran els guanyadors d'avui i ja està. No, però la veritat que molt content perquè n'hi ha molta afició, la gent està, crec que, disfrutant el llevant d'avui, perquè avui es classificaran aquests 2 colors, crec que arribaran ja a la final, però que bé, que ha sigut un concurs, està desenvolupant-se molt bé i espero que continuï i sigui un èxit.
paloma de hoy ha salido a vuelo bien volada, ha volado bastante bien sin salirse del pueblo. Ha hecho una parada en los cipreses, ha hecho un par de paradas bien. La paloma ha estado, la verdad que al principio bastante bien para calentar los palomos de maravilla. Luego la paloma, como podéis ver, se ha salido aquí a la parte baja del pueblo, ha cogido aquí el gidoner este, ahí es donde ya paró la prueba pasada, también paró la paloma, que está bastante tupido. Ha bajado hasta abajo, hasta la valla aquella, ¿vale? Los palomos han bajado todos, quitado un palomo que salió de arriba, han bajado todos. Luego ha conectado. Y la paloma desde abajo ya se ha metido, está todo lleno de trastos, de neveras, en fin, todo lleno de trastos. Se ha metido debajo de unos ventiladores, de unos trastos. Hemos cogido la hora porque los palomos ya han empezado a desplazarse y se han quedado 3 palomos en paloma. De los 3 palomos que habían en paloma, a los 20 minutos más o menos, un palomo de los que habían se ha dejado la paloma y se ha salido. Un par de palomos o 3, como puede ser el Jordi, como puede ser el Destellos, como ha sido el Virgen Santa, han estado buscando bastante bien la paloma. Han tenido detalles de, por lo menos, de dejarse todos los palomos de aquí y buscar la paloma. Sin suerte, porque os digo, estaba muy complicado, está muy complicado donde está la paloma. Y en fin, eso es lo que ha sido la tarde. Avui he fet la quinta prova, la veritat és que la coloma no ha defraudat. Una coloma diferent, que ha buscat en els cipresos primer llevar-se els coloms, canviar molt ben canviat, i ha buscat ahir amagar-se en l'àrbit i de moment hi haurà un colom davant, un segon classificat, el colom l'altre que està en coloma no va recuperar prou, però també va ficar-se una altra vegada en la pelea i la veritat és que contents perquè està sent un concurs diferent, cada prova és un món i guanya canvi de líder, que això sempre és bonico.